El clúster aglutina una part molt significativa del volum de negoci del Foodservice. Des de la nostra creació ens hem consolidat com un actor imprescindible per accelerar l'evolució del sector, impulsant la innovació, projectes, activitats, networking i solucions adaptades a les necessitats actuals i futures. Ara, més que mai, la nostra missió és fer que la col·laboració es tradueixi en acció. 43 billones y medio de euros, que ha supuesto un poquito más de un 2% que lo que nos gastamos el año anterior. Somos el único país que hemos conseguido mantener estable el nivel de tráfico, el nivel de ocasiones de consumo durante el último año, a nivel total.